Doncs la història és molt bonica perquè jo vivia a París l'any 94 i vaig dinar amb un marxant que la coneixia. I de seguida jo vaig dir, jo la vull entrevistar, perquè jo sóc una especialista en Picasso i evidentment sabia qui era Dora Maar. Llavors aquest senyor em va dir, jo et dono el telèfon però el no ja el tens, perquè ella no vol veure ningú ni contesta a vegades al telèfon o el penja. I llavors jo li vaig escriure una carta molt educada dient que la trucaria tal dia, tal hora, perquè la volia entrevistar, perquè jo creia que les seves fotos eren molt interessants i que mereixien ser difoses i estudiades i exhibides. I llavors, davant de la meva sorpresa, em va contestar molt amablement i així vam tenir 4 llargues converses. És a dir, que el meu interès amb ella sorgia de Picasso, però ja com a autora d'unes fotografies que llavors solament coneixíem 6 o 7. Doncs sí, soc col·leccionista de l'obra de Dora Maar, perquè quan ella va morir, l'any 97, es van fer el 98 i 99 dos ventes amb una subhasta pública on es podien comprar aquestes obres de Dora Maar. I francament eren molt barates a l'època, cosa que ara ja ha pujat de preu, per sort, perquè s'ho mereix, no? Ella és tan bona com Brassai, com Man Ray. I llavors jo tenia la possibilitat en aquelles subhastes de comprar algunes obres, cosa que vaig fer, i ara tinc fotografies de Dora Maar, però realment vintage, és a dir, les antigues, les positivades en l'època. Bé, és una altra història quasi bé de pel·lícula, perquè ella ja estava morta des de feia molts anys, i de sobte algú, fa bastants anys, però no devien ser els anys 2000 ja, va trobar amb un moble, en realitat era un drapaire, va trobar amb un moble que procedia de la casa de Dora Maar una capsa amb negatius, sense positiva, és a dir, amb negatius inèdits. Llavors ell els volia vendre i, evidentment, quan ho va manifestar i consultar amb un senyor molt més especialista en fotografia, li va dir, bé, això no ho pots fer, és il·legal, perquè aquí hi ha una autora, uns drets d'autor i tindràs molts problemes. I llavors es veu que es va arribar a un entente entre un advocat, el drapaire i suposo jo que l'especialista, i aquests finalment ja, i els hereus, evidentment, que havien de donar el seu permís, que es devien repartir els guanys de tot això, i es va fer aquesta subhasta del juliol de l'any 22, que va ser l'any passat. I es van imprimir unes còpies modernes, que és el que l'Arxiu Nacional, que a mi em sembla estupendo i meravellós, van poder comprar aquestes 39 que corresponen a Catalunya, Barcelona i la Costa Brava. Bé, Dora Maar era la companya de Picasso entre l'any 36 i el 45, en què realment ja trenquen del tot la seva relació sentimental, i l'any 33, o sigui, molt abans de conèixer a Picasso, ella era una jove fotògrafa coneguda ja havia començat a publicar algunes fotografies en revistes d'època molt bones, i a través d'un crític d'art li va recomanar d'Espanya venir a la Costa Brava i li va dir Tossa de Mar. I llavors ella, evidentment, va parar a Barcelona, també perquè és interessantíssim i també per fotografiar la ciutat. I el que trobo que és molt curiós és que realment ella solament té, per dir-ho d'alguna manera, reportatges de París, de foto, que diem foto de rue, foto de carrer, de París, de Barcelona i de Londres. I de Londres són bastants menys. És a dir, que les fotos de Catalunya són importantíssimes dins del conjunt de l'obra de Dora Maar. Bé, jo sempre dic que les fotos de Barcelona
són de les millors que ella va fer dins de la foto de carrer. I és perquè, ella era una fotògrafa molt bona, també té de Londres molt bones, però clar, com a Espanya és tan vital la gent, no? I ella va entrar al mercat de la boqueria, ella va passejar per les Rambles, és a dir, tot això té una vida i una energia i una manera de ser, no?, del poble català i espanyol en general, que ho fa molt diferent de les fotos de Londres, per exemple, i fins i tot de les fotos de París. I llavors són algunes de les fotos, per exemple, dels nens, de gent que passeja i sobretot les de la boqueria, on hi ha les dependentes, les que estan a les parades, a la carnisseria, per exemple, que estan plenes de vida, que riuen. I és molt rar trobar fotos de gent que riu a les fotos de Dora Maar. És a dir, que són bones per si mateixes, però també molt especials dins de tot el treball de la foto de carrer de Dora Maar. I les de la Costa Brava, no solament és interessantíssim veure com era Tossa l'any 33, que per exemple la Vila Vella tenia molt poca vegetació, sinó que ens està ensenyant la vida dels pescadors, com era el poble, o sigui, també fins i tot de Barcelona és una foto documental de la Catalunya dels anys 30. Sí, hem decidit amb l'arxiu de subdividir aquest conjunt d'una cinquantena de fotografies, on hi ha les que l'arxiu ha comprat i les que jo presto, amb 3 subtemes que són la gent, la ciutat i la Costa Brava, perquè realment són 3 blocs molt diferenciats. A la gent tenim captaires, tenim sobretot tot el públic de les Rambles, que era molt diferent, hi havia els rodamons, hi havia els que demanaven l'almoina, hi havia gent elegant que passejava per les Rambles, i després hi havia, per exemple, els cecs, que és un tema que a ella li interessava molt i que és un tema també afí al surrealisme, perquè els ulls clucs, els ulls tancats, poden significar pels surrealistes la mirada interior, i per ella també podia ser això com una mica, diguéssim, la gent fora de la normalitat, que a ella li interessava molt com a tema. A la ciutat, clar, també tenim algun monument, però no li interessaven els monuments, sinó que per si mateixos, sinó que sobretot va fotografiar Gaudí, i tenim la Sagrada Família i tenim el Parc Güell, l'arbre que hi ha sota els arcs voltaics del Parc Güell. I després veiem, per exemple, també, que jo ho trobo molt interessant, el Somorrostro de llavors, que ara ja és la Villa Olímpica, que podem veure que hi havia les barraques del Somorrostro als anys 30, que és una cosa que va durar fins als anys 60 o 70. I finalment a la Costa Brava tenim la visió de la Costa Brava del moment, i una foto molt estranya i particular és la del xalet Montseny, que estava a prop de... estava el que avui és S'Agaró i que es va iniciar un any després que ella ho fotografiés, i que era un xalet extraordinàriament atípic perquè tenia dracs, tenia uns toldos a ratlles, o sigui, era molt estrambòtic, podríem dir, i ella això, com a mentalitat surrealista, la va captivar. I el senyor Encesa, quan va comprar aquella zona de la Costa Brava, el va fer enderrocar per realment edificar el que avui en dia és S'Agaró. És a dir, que hi ha fotografies molt curioses sobre la Costa Brava de l'època. Bé, jo això li vaig preguntar quan vaig poder parlar amb Dora Maar, i em va dir que no va conèixer en aquells moments Miró, per exemple, ni Foix, que els podia haver conegut a Barcelona, i en canvi a Miró es va fer amiga després, amb el grup surrealista, però va conèixer Creixams, el pintor Pere Creixams, i tota la colònia d'estrangers, sobretot els que se n'anaven de l'Alemanya nazi o pre-nazi,
perquè, esclar, podien ser jueus o podien ser antihitlerians, no? I llavors hi havia el pintor Kars i hi havia algun intel·lectual més, sobretot centreeuropeu, alemany i d'altres països. I ella va fotografiar aquest grup, que estaven en un moment en què estaven fent un concurs, volien fer un concurs infantil, de dibuix infantil, i ella els va fotografiar, i aquí tenim una d'aquestes fotos del grup de Kars i de Pere Creixems.